Jo tinc molt poc interès en saber res d'un partit que ha fet tant de mal o ha intentat fer tant de mal als drets nacionals de Catalunya, que va néixer per fer mal i per intentar destruir tota la causa catalana, que és capaç de dir que no es va perseguir el català en ple franquisme, que ha defensat líders franquistes, que està en contra, diguem-ne, fins i tot que siguem un país i de la nostra història, que milita molt contundentment en contra de la salut definitiva de l'idioma català i sobretot, i especialment, que és un autèntic patriota espanyol però que es disfressa perquè no sé per quin motiu deuen tenir vergonyeta, sempre es disfressen. Molt bé. El que ell em pugui dir m'interessa a mi tant com el que li interessa a ell el que li acaba de dir. No sé si li interessa el que diu la senyora. A mi, la veritat, reconec que ja em sembla un gran avenç que la Pilar no marxi corrents del plató. Això ja em sembla un gran avenç. L'última vegada que vaig... Per tant, el podríem fer avui. No, pots tornar a fer l'espectacle. No és espectacle, he d'anar al vàter, perdona. No, és una persona molt tolerant, que té aquesta capacitat de dir tot el que li dona la gana i quan li respons, ella marxa, però torna a marxar. Però si s'han de barallar, no ho facin anar. No, és que jo amb aquest senyor no em barallaré. Jo debato, bé o malament, amb aquest senyor, amb aquell senyor i amb aquest. Amb aquest senyor no tinc cap interès. D'acord. Amb la gent de Ciutadans, que van néixer exclusivament per destruir tot allò que estimo i que han fet tot el mal que han pogut fer al llarg de tots aquests anys i que han crescut i s'han fet forts justament per tot el mal que han fet. Pilar Rahola torna a l'espectacle d'Antesc. Un pepino, vostès tens una capacitat de diàleg, Pilar, és una cosa lamentable. I vostès acabaran exactament com van néixer, de manera absolutament patètica. La bossa m'encanta, la porto quan em doni la gana. Senyor Nacho Martín Blázquez, vagi vostè, o Blanco, com es digui, vagi vostè defensant les coses indefensables que ha defensat. Sempre serà el que és. El pobre noi que vol tenir un paper a través de carregar-se els drets nacionals de Catalunya. A mi no em trobarà. Apa, que me'n vaig al Vinga, al vàter, que si està millor. Comprenc cada dia més. Comprenc cada dia més. Que sí, home, que sí, comprèn. Vostè comprèn que el que li doni la gana. Jo comprenc cada dia més una expressió que va fer servir un amic... És que no vull. Que crec que és comú en nosaltres, que va catalogar aquesta senyora com la bacallanera. És efectivament una bacallanera, senzillament. Jo no entre en aquestes... Però més enllà d'això, el que no pot fer és mentir de la manera com ha mentit, dient que Ciutadans hem defensat líders franquistes, que Ciutadans el que vol és carregar-se la cultura catalana. Miri, el moviment es demostra caminant. Jo al Parlament, a la meva vida pública, faig intervencions en català, en castellà, defenso i cultivo la llengua catalana, probablement més que molts que es vanten de ser nacionalistes, i per tant el que ha vingut a fer aquesta senyora és un espectacle propi, amb tot el respecte per les bacallaneres, propi d'una persona desaprensiva, d'una persona que no té capacitat d'escoltar l'opinió de l'altre, és un espectacle dantesc. Independència! Independència!